bon dia. El dia d'avui parlarem de la salutació al sol, del Surya Namaskar. De fet, el vídeo aquest està pensat per aclarir algunes de les postures per si us poden ajudar a l'hora d'encadenar-les una darrere l'altra. Sabeu que la salutació al sol és aquella pràctica que encadenem una postura, una asana, després de l'altra. I hi ha postures que quan s'han d'encadenar una darrere l'altra ens és costós. Llavors, si tenim conscient alguns petits detalls, ens pot ajudar a l'hora de fer la pràctica. La salutació al sol primer és poder encadenar bé les postures físiques. Després s'harmonitza amb la respiració, es pot portar la consciència a cada un dels espais, es pot fer amb els mantres o vijamantres, o sigui, és una pràctica que pots aprofunditzar molt. És una pràctica que ens ajuda a flexibilitzar el cos. És la gran pràctica que ens ajuda a flexibilitzar el cos i, a més, és la gran pràctica que ens ajuda a desintoxicar el cos. Llavors, és una pràctica que és intensa. Una pràctica que si tu la practiques i en fas unes quantes, normalment les pràctiques, la salutació al sol, al principi fas les que pots, però podries fer-ne 12, 24, 54, 108. La salutació al sol està relacionada amb els cicles i els ritmes. I la veritat és que és una molt bona pràctica. Sí? Però això, anem a mirar alguns petits detalls que ens poden ajudar. Al principi ens pot anar bé fer primer les 3 primeres postures i després fer les intermig, per separat, per agafar agilitat i poder-les fer. També és veritat que si per la teva constitució, per la teva realitat física no pots fer aquestes pràctiques, perquè tinguis problemes a les cervicals, perquè tinguis problemes a la zona lumbar o altres, podem mirar de buscar postures per ser substituïdes, o sigui, adaptar la pràctica. Doncs res, anem a per la pràctica. Som-hi? Primer de tot, podries començar fent les 3 primeres postures. Les 3 primeres postures és amb els peus ben anclats al terra, sentir la verticalitat de la columna, les espatlles relaxades aquí. Es tracta simplement de sentir el cos, de sentir que hi ha una actitud de la terra que t'empeny cap al cel i al mateix temps permets que totes les tensions es puguin baixar i descarregar. La primera postura seria aquella que portem les mans al centre, ajuntem cada un dels dits i portem les mans a l'àrea del cor, a l'àrea del pit. Aquesta seria la primera postura. La segona postura, simplement portant els braços cap dalt al cel, les mans mirant al cel, pots pujar la barbeta i pots arquejar l'esquena sent conscient de la teva zona lumbar, sense forçar. La segona postura seria l'exhalar i es tracta de, cuidant la teva esquena, portar les mans al costat dels peus, deixant que el front entri, buscant els genolls, pujant el sacre dins de les teves possibilitats. A l'inspirar, els braços queden alineats amb les orelles, pressiones amb les plantes dels peus, puges el tronc i a l'exhalar les mans al pit. I aquesta pràctica, per exemple, la podria repetir 6-12 vegades. Exhalo dins d'aquesta asana amb les mans al centre del pit, inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Exhalo dins de la postura. Inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. I exhalo, baixo. És interessant encadenar la respiració, harmonitzar la respiració amb el moviment. Exhalo amb les mans al pit. Inspiro, pujo.
Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. I exhalo, baixo. Si tens dificultosa aquesta pràctica, pots anar-ho fent i això t'ajudarà a harmonitzar la flexibilitat del teu cos, sent conscient de les cervicals i sent conscient de l'esna lumbar. Ara us ensenyaré les postures que van entremig. Les postures que van entremig serien les següents. Un cop tu tens les mans al costat dels dits dels peus, la primera postura és portar la cama dreta enrere. Es tracta de portar-la ben enrere, ben enrere, ben enrere, tan enrere com ens sigui possible, ja que el genoll et quedi a l'alçada de turmell, la pelvis la puguis portar amunt, connectar, si vols, només els dits, les puntes dels dits, portant la mirada cap al cel, separant les espatlles de les orelles, i aquesta seria la primera postura. Portem la cama dreta ben enrere perquè a la següent postura, que és la muntanya, hi hagi una bona distància entre les mans i els dits dels peus. Si voleu passar per sobre dels genolls, passeu per sobre dels genolls. I aquí podeu fer l'estirament. Estirar, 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 estirar. Si hi ha una bona distància entre les mans i els dits dels peus, ens serà més fàcil fer la postura que en diuen dels 8 punts. Els 8 punts són els dits dels peus ben connectats al terra, els dits de les mans, ara en portaré dos més, que són els genolls, i si hi ha una bona distància, aquesta postura et permet portar els colzes en fora, portar el pit al terra i la barbeta. Aquesta postura es fa amb retenció. Després d'aquesta postura, vindria connectar la pelvis al terra, separar les espatlles de les orelles i anar a la cobra. Aneu alerta amb la zona lumbar que tingui problemes. A l'exhalar, connecteu els dits dels peus i les mans. Podeu passar per sobre del genoll si voleu i és necessari, si no, no. I aneu directament a la muntanya. Després de la muntanya ve un dels altres punts que de vegades ens costa i és portar el peu esquerre entremig de les dues mans. Ho podeu fer-ho d'un sol salt si teniu prou agilitat i el vostre cos us ho permet, i l'altra possibilitat que teniu és portar els genolls al terra i portar el peu a davant. Si fa falta, traieu les mans. Aquí sentiu com el genoll queda a l'alçada del turmell, la pelvis va endavant, pugeu la mirada, separeu les espatlles de les orelles. La següent postura seria a l'exhalar els dos peus junts i baixar el cap a la pinça. Ho farem a l'altre costat perquè ho pugueu veure. A l'inspirar, cama esquerra ben enrere, genoll al terra, pelvis endavant, els dits de les mans connectats al terra al costat dels peus, si fa falta només les puntes, separar les espatlles de les orelles, tirar el cos endavant la pelvis, pujar el pit, sent conscient de les teves cervicals i la zona lumbar. Observant com el genoll de davant us queda ben bé a l'alçada del turmell. Des d'aquí a l'exhalar, portem les dues cames enrere i anem a la muntanya. Un cop a la muntanya, la dels 8 punts. Peus, mans, genolls, pit, barbeta. Els colzes enganxats al cos, separats de les orelles, connectem el pubis i a l'inspirar anem a la cobra. De la cobra ens anem a la muntanya. De la muntanya es tracta ara de portar la cama dreta davant entremig de les mans. Podeu portar els genolls al terra, treure una mà, passar el peu endavant i esteu dins de la postura, si us és més fàcil, o fer-ho d'un sol salt. A l'exhalar els dos peus junts. I aquí ja en quedaríem les altres dues postures, 3 postures que queden. Inspiro, pujo els braços i exhalo mans al pit. Sí? Dit això, anem a fer-ne una volta, i és exhalo mans al pit, inspiro, pujo braços, exhalo, buido tot l'aire, deixo les mans al terra, inspiro, cama dreta enrere, genoll al terra, pelvis endavant, a l'exhalar la muntanya, 8 punts amb retenció, mans, genolls, dits, peus, pit, per inspirar a la cobra, a l'exhalar anar a la muntanya,
Com que has portat la cama dreta enrere, portes la cama esquerra endavant. A l'exhalar els dos peus junts. Inspiro, pujo braços i exhalo mans al pit. La segona volta seria amb la cama esquerra. Inspiro, a l'exhalar les mans al pit. Inspiro, pujo braços. Exhalo, baixo. Cama esquerra enrere, ben enrere. Pelvis endavant, connecto només els dits. Exhalo a la muntanya. Genolls, mans, pit, barbeta. Connecto el pubis i a la cobra. Exhalo a la muntanya. Com que hem portat la cama esquerra enrere, la mantenim esquerra enrere i deixem la dreta endavant. Exhalem els dos peus junts. Inspiro, pujo el tronc. I exhalo mans al pit. Un cop acabes la volta sencera, fent-ho a la dreta i a l'esquerra, deixes els braços al costat del cos i escoltes. Sempre començaràs amb el peu dret enrere. Peu dret, al costat dret representa la part del sol i el costat esquerre representa la part de la lluna. L'opció seria, hi ha un seguit de postures que són les mateixes. Exhalo les mans al pit, inspiro, pujo els braços. A l'exhalar porto les mans al costat dels peus. A l'inspirar, comencem amb la cama dreta enrere, ben enrere, genoll al terra, pelvis endavant, separant les espatlles de les orelles. Si fa falta, només poso les puntes dels dits. I aquí ja veu una de les variants. Teniu l'opció d'anar a la muntanya, però també teniu l'opció de portar les natges cap als talons i estirar la columna. Amb retenció, podeu portar les mans a l'alçada de les espatlles i els genolls a l'alçada dels malucs i aquí, a l'inspirar, aneu a la vaca. A l'exhalar, aneu al gat. A l'inspirar portarem la cama esquerra endavant mantenint la dreta enrere. A l'exhalar anem a la pinça, els dos peus junts. Inspiro, pujo braços. I exhalo mans al pit. Inspiro. A l'exhalar les mans al pit. Inspiro, pujo braços. A l'exhalar la pinça. I ara és la cama esquerra enrere. Cama esquerra enrere, genoll al terra, pelvis endavant. A l'exhalar a la muntanya, al portar les natges cap als talons, amb retenció aneu entre les mans i els genolls i a l'inspirar la vaca. A l'exhalar el gat. I ara a l'inspirar és la cama dreta que va endavant mantenint la cama esquerra enrere. Els dos peus junts. Inspiro, pujo braços. I exhalo mans al pit. Deixeu els braços al costat del cos quan acabeu una volta i observeu les sensacions. Hem d'aprendre a respectar els ritmes. Hem d'aprendre a respectar molt els nostres ritmes. Si alguna de vosaltres després de la pràctica sentís que ha de reposar una estona, respirar, ho fa. Si sentís que s'ha d'estirar, s'estira. Com hem dit, és una pràctica que el que fa és eliminar toxines. Llavors hem de ser molt conscients del que estem fent i escoltar molt el nostre cos. L'altra possibilitat que tindríem seria, si fer la salutació al sol completa no ens va bé, fer la mitja salutació al sol. Exhalo, les mans al pit. Inspiro, pujo braços. Exhalo, cul enrere, mans al costat dels dits dels peus. Inspiro, mans a les espinelles o als genolls, esquena paral·lela al terra. Exhalo, baixo. Inspiro, braços en creu, pressiono amb les plantes dels peus, pujo el tronc i exhalo les mans al pit. Quan pugeu les mans les podeu portar per davant o la podeu portar pel costat perquè no us sigui còmode.
Inspiro, podeu fer-ho per davant. Inspiro, també ho podeu fer-ho pels costats. Interessant, a l'expirar deixar els braços en creu, cul enrere, si fa falta doblar els genolls per protegir la teva esquena. Mans al terra. A l'inspirar, esquena paral·lela. A l'exhalar baixo. A l'inspirar pujo. I a l'exhalar les mans al pit. Deixes els braços al costat del cos i observes. Veuràs que aquesta pràctica, a diferència de la salutació al sol, no se t'accelera la respiració ni el batec del cor. La salutació al sol també té contraindicacions. Llavors, si tu sents que és molt millor fer la mitja salutació al sol, fas la mitja salutació al sol en comptes de la salutació al sol completa. Ok? Doncs vinga, a la pràctica.